no es pot parlar de les dones dient la dona medieval. No, perquè n'hi ha moltes de dones i molt diferents entre elles. I el que jo presentaré, el que veuré, serà una breu pinzellada de dones de diferents estaments, perquè són les que en conjunt conformen una societat concreta. He triat una reina per què? Perquè tenim el seu segell aquí al Museu Arqueològic. Elionor de Castella, quan tenia 5 anys, ja la van casar amb l'infant Jaume, fill de Jaume el Just, d'Aragó, però l'infant Jaume no volia casar-se. Llavors el que fa és rebel·lar-se al mig del casament i es nega a donar la pau. Està molt influenciat per les doctrines d'Arnau de Vilanova i de Ramon Llull. O sigui, és un místic de l'època, i no li interessa per res el matrimoni, això està claríssim. A més, s'escapa i s'amaga al convent de Sant Francesc a Tarragona. I, evidentment, la cort de Castella queda bastant disgustada de tot aquest panorama, I la pobra Elionor de Castella l'envien a Tortosa. Però després tot s'arregla. 10 anys més tard casaran a la mateixa Elionor de Castella amb el successor al tron d'Aragó i llavors doncs, serà reina també de Catalunya-Aragó. Però no són només les reines, també hi han senyores feudals. Un exemple és Guillema de Claramunt. Aquests pergamins doncs, reflecteixen un plet, un conflicte, entre el castell de Tamarit i la ciutat de Tarragona, perquè en el castell de Tamarit es cobra la lleuda, com si fos un peatge marítim. Llavors, doncs, ella reclama, s'estan 50 anys barallant-se, i al final, amb un arbitratge en el qual intervé l'arcabisbe de Tarragona, però també Garaua de Querol, una altra dona feudal, li donen la raó a Guillema. Les dames aristocràtiques doncs, tenen accés a la cultura, encara que siguin laiques, encara que no siguin monges. Una mostra la tenim, per exemple, en aquest detall del retaule de l'Anunciació de Borrassà, on la Verge no, té aquesta rapisa amb aquests llibrets en allà posats, fins i tot un d'obert, que per què l'està llegint. I el 90% de la societat doncs, és el que surt a la documentació catalana medieval com el poble menut. Llavors doncs, tenim aquestes dones que són esposes de mercaders. Posem que sigui un sastre, no? La dona normalment treballa amb el seu marit. I ens trobem amb dones que porten llibres de comptabilitat, o sigui, també saben no només llegir i escriure, sinó a més saben càlcul, saben àbac, i a més són emprenedores també, però ho aprenen tot a casa. I les pageses on estan? On te les podem anar a trobar? Llavors, doncs, hi són. Aneu al Museu Diocesà, mireu aquelles estatuetes de les verges, de les esglésies rurals i de les ermites, i allà hi ha les pageses. I allà, per què? Perquè l'escultor, que era un més del poble, doncs anava al poble o al lloc que fos i llavors buscava la noia més maca. I si tenia fill, que normalment no tenien fill molt aviat, vull dir que això ho tenia fàcil, doncs amb el fill. Per tant, que si les mirem i mirem la mare i mirem el fill, també s'assemblen. Vull dir, és una cosa que enterneix, perquè veus ben bé la imatge de com eren aleshores. Després encara hi ha gent per sota, gent que no té res, que formen la marginació, la marginalitat. I aquí tenim molta més gent. A conseqüència de la pesta negra i dels estralls de la pesta, els ajuntaments doncs, comencen a prendre mesures d'obres de beneficència, com poden ser els hospitals, els orfenats i els bordells. Els bordells. Aquí a Tarragona, les prostitutes estan protegides per l'Ajuntament. I per Setmana Santa les porten a una casa d'una altra dona i no les deixen sortir. Si és Setmana Santa no poden exercir. I llavors fins i tot envien un capellà perquè els hi faci sermons a veure si les converteix. Però
és el propi ajuntament, és el clavari de l'ajuntament el que paga la manutenció i l'allotjament de les prostitutes per Setmana Santa. I després es crea el bordell. A Barcelona en trobem també de privats, però aquí jo només tinc constància de que hi havia el bordell, que jo crec que depèn de l'ajuntament, perquè anteriorment l'ajuntament paga també aquestes coses. En el 1285, la Universitat de París prohibeix a les dones que vagin a la universitat. Per tant, el seu saber és un saber femení, és un saber no reglat, és un saber no oficial que es transmet de forma generacional de mares a filles i d'àvies a netes. A la documentació medieval, pròpia medieval, perquè bruixa és un nom més tardà, o sigui, del 16 i 17, no se'ls diu bruixes, se'ls diuen dones sàvies. Saben de medicina, saben medicina natural, saben de medicina alternativa, que diríem avui en dia. Coneixen les herbes, coneixen les cures, no? Però la que cura també pot matar. La medicina vol dir medicina, però també en època medieval significa verí. Per tant, et pot enverinar. I per això també a la Francina doncs la pengen, no? Està clar que és de principis del segle XVII, és molt més tardà. És un dibuix emblemàtic de la bruixa penjada, i a més ho posen a la mateixa etapa del plet, del judici, per bruixa i metzinera. Mira que em van matar, van arribar a matar.